I el Priorat i la Terra Alta encapçalen la recollida selectiva de residus al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. L'Agència de Residus de Catalunya ha presentat avui les dades de residus municipals del Camp i l'Ebre corresponents a l'any 2014. Al Camp de Tarragona, el Priorat, la Conca de Barberà, l'Alt Camp i el Baix Camp superen la mitjana catalana de recollida selectiva neta, mentre que a les Terres de l'Ebre ho fan les quatre comarques. D'aquestes, l'índex amb més recollida selectiva neta se l'emporta la Terra Alta, seguida de la Ribera d'Ebre, el Montsià i tanca el Baix Ebre. El director de l'Agència Catalana de Residus es mostra favorable, a més, al pagament per generació. Buscar mecanismes de millora, optimitzar el sistema de contenidors, el tema del porta a porta, i sobretot un escenari que haurem de plantejar, que és el que acaba passant a Europa. Aquests territoris que funcionen bé, i Catalunya tenim experiències, tenim per exemple l'Argentona i Rasquera i Miravet, per exemple, que és el pagament per generació. És a dir, i vostès com a representant de la premsa o dels ens territorials que s'encarreguen de la gestió de residus, tenim clar que l'hàbit econòmic és un hàbit important a l'hora de modificar conductes.